Tenim avui el goig de tenir el discurs de recepció, no pas d'ingrés, sinó de recepció del doctor Josep Maria Salrach. I dic que és un goig perquè és un goig per ell, és un goig pels seus familiars, pels seus amics, pels seus col·legues. La secció històrico-arqueològica i l'Institut d'Estudis Catalans s'honoren a tenir-lo com a membre i avui solemnitzem d'alguna manera la seva presència a l'Institut. Una presència a l'Institut que des del primer moment s'ha fet notar. S'ha fet notar perquè és una persona amb una gran capacitat de treball, amb una gran facilitat per treballar en equip, amb una gran passió per la recerca i des del primer moment es va incardinar en els projectes que teníem oberts a l'Institut i n'ha presentat molts d'altres. Nosaltres fem uns discursos de recepció bastant sobris, una mica, diguem-ne, a la manera catalana. Hi ha acadèmies que es veu que van disfressats i porten espasa i no sé quins barrets. És veritat, no us enganyo. Aquí no, aquí som més sobris, ho fem més a la nostra manera. Però en tot cas hi ha una formalitat que no podem evitar, que per més que la majoria de vosaltres, si no tots, ja conegueu el currículum del doctor Salrach. Jo n'he de fer un resum, un resum que costa de fer perquè el seu currículum és molt extens. Josep Maria Salrach i Marés va néixer a Llinars del Vallès el 1945. L'any 1969 es llicencià en Filosofia i Lletres, secció d'Història, a la Universitat de Barcelona. L'any 1974 es doctorà en Història Medieval a la mateixa universitat amb una tesi sobre els orígens del comtat de Besalú. Va ser professor, adjunt numerari i titular, del Departament d'Història Medieval, Paleografia i Diplomàtica de la Universitat de Barcelona entre 1970 i 1993. També ha impartit cursos de la seva especialitat a l'Institut Internacional d'Història Econòmica Francesco Dattini de Prato, a Itàlia, a l'École des Hautes Études en Sciences Socials de París i a la Universitat de París, Paris 7. L'any 1993 es va incorporar a la Universitat Pompeu Fabra, d'on en fou catedràtic d'Història Medieval des del 2003. Actualment és professor emèrit. L'any ha tingut una dilatada trajectòria investigadora i acadèmica en la qual s'ha especialitzat en la història social i del poder a l'alta edat mitjana. En aquest sentit, ha participat en diversos projectes dirigits o codirigits amb el doctor Manuel Sánchez sobre l'evolució del sistema feudal a Catalunya, sobre la comunitat rural a Catalunya en els segles IX-XIV i sobre renda i fiscalitat a Catalunya a la baixa edat mitjana. Amb la doctora Mercè Aventín ha treballat sobre la vila i el mercat a la Catalunya rural dels segles XII-XV. Amb el doctor Gaspar Feliu, en l'edició dels pergamins de l'Arxiu Comtal de Barcelona des del regnat de Ramon Borrell fins al del comte Ramon Berenguer IV, publicats en 7 volums per la Fundació Noguera entre 1999 i 2010. També amb el doctor Gaspar Feliu ha assumit en els darrers anys la direcció del projecte de l'IEC Catalunya-Carolíngia, que properament veurà editats els darrers volums, els comtats de Barcelona, Urgell i Cerdanya. I per últim, i més recentment, dirigeix amb el doctor Tomàs Montagut un projecte de recerca sobre la justícia a la Catalunya medieval que ja, té els primers resultats en forma de publicació, Justícia i poder a la Catalunya abans de l'any 1000, publicat a Vic per l'editorial EUMO, l'editorial de la Universitat de Vic, el 2013, o Justícia i resolució de conflictes a la Catalunya medieval, col·lecció diplomàtica segles 9-11, Parlament de Catalunya, Generalitat de Catalunya, Departament de Justícia. El doctor Josep Maria Salrach és un prolífic historiador amb més de 200 publicacions que abasten diversos àmbits. Ha escrit articles i veus per a la Gran Enciclopèdia Catalana o en el Diccionari d'Història de Catalunya. Obres i materials docents, obres d'alta divulgació i articles de diaris i periòdics, obres de conjunt o de síntesi, com la seva participació en la història dels Països Catalans. Cal destacar, però, tota la producció fruit de les seves línies d'investigació més destacades, l'estudi de l'època prefeudal, segles 8-10, i el canvi feudal a Catalunya, segles 11-12, així com l'estudi de la justícia i dels mercats de la Catalunya medieval. Entre moltes altres obres, cal destacar el procés de formació nacional de Catalunya, segles 8-9,
dos volums, 762, el procés de feudalització, segles 3-12, també edició 62, la formació del campesinado en el occidente antiguo y medieval, publicat a Madrid, per l'editorial Síntesi, o Catalunya a la fi del primer mil·lenni, publicat conjuntament entre Eumo i Pagès de Lleida. És també un historiador que cerca les arrels històriques dels problemes actuals i en aquest sentit cal esmentar la seva producció científica entorn de la fam. D'aquesta temàtica, que no se centra exclusivament en l'època medieval, ha escrit nombrosos articles, per exemple, Fam d'ahir, Fam d'avui, anàlisi comparada de les causes, a la revista Estudis d'Història Agrària, i en especial una voluminosa història de la fam al món titulada La fam al món, passat i present, del qual hi ha una edició en llengua catalana també publicada a Eumo i una de castellana a València. També és molt conegut per introduir a Catalunya els plantejaments historiogràfics i les obres d'autors tan importants dins del medievalisme com Pierre Bonassi o Michel Zimmermann i compta amb el reconeixement científic dels col·legues nacionals i internacionals. Definitiva, el doctor Josep Maria Salrach és un prestigiós historiador que acredita els seus valuosos mèrits científics amb un llarg i fecund itinerari acadèmic, docent i investigador que el configura com un gran especialista en la història alt medieval de Catalunya. Avui el doctor Salrach ens fa un regal del seu discurs de recepció en el qual, doncs, pel títol, doncs, pot sospitar que es tracta d'una història detectivesca. Doncs clar, jo penso que els investigadors, si no són una mica detectius, no poden ser bons investigadors. S'han de preguntar el perquè de les coses, recórrer camins que de vegades no porten enlloc, però en fi, lligar-les, tenir intuïció o saber deduir. Veurem ara que el sentirem amb ell si realment del que es tracta és d'un thriller o d'una altra cosa. Josep Maria, com vulguis. Moltes gràcies, senyor president. Bé, bona tarda a tots. Il·lustríssim senyor president de la secció històrico-arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans, companys de la secció, amics tots, medievalistes, alumnes, estudiants de les aules de Sant Pau, familiars i amics. Bona tarda a tots, gràcies per haver vingut. Parlarem de l'assassinat de tots teniu el discurs en extens, però no penseu que el llegiré completament perquè no podríem ni anar a sopar, segurament, és molt llarg. N'he fet un resum a fi que duri tres quarts d'hora, una hora màxim, i això ha obligat a reescriure algun paràgraf per resumir-lo. Espero que amb això no hagin complert cap norma, és senzillament per facilitar l'audició i reduir el temps. També per fer-lo el més ameo atractiu possible, pensant sobretot amb els que no sou historiadors i no sou medievalistes, em serviré també d'un PowerPoint per ajudar. Bé, doncs començo. Parlarem de l'assassinat de l'arquebisbe Ató, un episodi de la història de les lluites pel poder entre les famílies comtals. Ho farem arrencant, de més enrere, de la successió de Guifré el Pelós el 897. Així doncs, comencem. Entesa entre germans. Atès que el poder a França estava a finals del segle IX a mans d'un rei il·legítim, els tres fills grans de Guifré el Pelós, Guifré, Borrell, Miró i Sunifred, el van succeir sense esperar la decisió reial. S'iniciava així la independència comtal. Al principi, els comtes germans devien governar plegats, però després es van repartir l'herència. Al primogènit, Guifré Borrell, li correspongueren els comtats de Barcelona, Girona i Osona. A Miró, el segon, els comtats de Cerdanya, Conflent i Berga. I el tercer, Sunifred, el comtat d'Urgell. Quedava un germà petit, Sunyer, que va restar sota la tutela del gran que el devia afillar. Així, quan el 911 Guifré Borrell va morir, Sunyer el va succeir a Barcelona, Girona i Osona. Traspàs d'autoritat que degué comportar alguna mena d'acord. Com que Miró de Cerdanya es convertia en el germà gran supervivent, se'l degué compensar
per la renúncia a l'herència de Guifré Borrell. La recompensa degué ser les terres de Besalú, que eren part del comtat de Girona. Llavors, potser també, s'acordà que el monestir de Ripoll i el de Sant Joan, ambdós fundació paterna, restessin en una mena de condomini familiar que s'estendria pels propis béns dels monestirs al conjunt del Ripollès, d'alguna manera. Així, cap al 920, tenim tres fills de Guifré el Pelós governant Catalunya: Sunifred, el comtat d'Urgell; Miró, els comtats de Cerdanya, Conflent, Berga i Besalú, els que en algun moment es va afegir el Vallespir i la Fenolleda; i Sunyer, els comtats de Barcelona, Girona i Osona. Aquest repartiment de l'herència es devia fer per facilitar la gestió d'un govern que els germans encara devien considerar familiar. Això explicaria que Miró acceptés la distribució sense objectar que als seus comtats no hi hagués cap seu episcopal, cap seu episcopal, sinó parròquies que depenien de bisbes de fora. Aquest mapa ho mostra. Mostra que els comtats de la casa de Cerdanya, Besalú, Berguedà, Cerdanya, Conflent, Vallespir, Besalú, depenien de bisbes de fora d'aquests comtats. Inicis de la discòrdia. Aquesta entesa es devia començar a esquerdar cap a l'any 927, quan va morir el comte Miró de Cerdanya Besalú, deixant una vídua, la comtessa Ava, i quatre fills menors d'edat, Sunifred, Guifré, Oliva i Miró. Llavors encara restaven dos fills de Guifré el Pelós, Sunifred d'Urgell i Sunyer de Barcelona, Girona i Osona, que segurament aspirava, aquest Sunyer, a refer la unitat de l'herència paterna. L'any 942, a la mort d'Emma, l'abadessa de Sant Joan, filla de Guifré el Pelós, el comte Sunyer, germà seu, mogut per la cobdícia, diu el document, el fragment que teniu aquí, va posar la mà sobre el patrimoni del monestir i va impedir l'elecció, de fet, d'una nova abadessa. Aquesta situació, que qüestionava els acords de condomini del 911, no podia ser acceptat pels nebots de Cerdanya Besalú, però Sunyer va creure que podia aprofitar-se de la inexperiència dels seus nebots després del recent traspàs de poder de la comtessa Ava, que era la regent. I, de fet, el domini de Sunyer a Sant Joan es va mantenir fins que va ingressar al monestir de la Grassa el 949, i el seu fill i successor, el comte Borrell, va fer elegir, llavors també el 949, una abadessa com cal. De fet, el document, el fragment que heu vist anteriorment, procedeix de l'acte d'elecció d'aquesta abadessa el 949. Per què Sunyer va entrar en la vida monacal? No ho sabem, però és possible que el final tràgic d'Ermengol, el seu hereu, hi tingui a veure. Entre el 939 i el 943, Ermengol, l'hereu, que governava el comtat d'Osona per delegació paterna, va ser mort a Baltarga. A Baltarga, a la Cerdanya. Què hi feia Ermengol a la Cerdanya, on ja governava el seu cosí Sunifred, el fill gran de Miró? Qui el va matar? La hipòtesi és que hi va anar allà a combatre una incursió d'hongaresos i que morí en el combat. Aquest fragment diu clarament que va morir violentament, interfectus, fuit interfectus, i morí en el combat. Però aquells anys hi havia altres motius de conflicte. Un, l'acabem d'exposar, el causat per la imposició de Sunyer a Sant Joan,
que podia haver portat a una topada militar entre cosins. L'altre, apuntat per l'historiador Oriol Vergés, és la disputa per la successió al comtat d'Urgell del vell Sunifred, fill de Guifré el Pelós, que no tenia descendència de la seva esposa i neboda Adelaida, filla del comte Sunyer. Sunifred d'Urgell va morir en una data desconeguda entre el 939 i el 949. A qui havia de passar llavors, en morir Sunifred d'Urgell, al comtat d'Urgell? A Adelaida, la comtessa vídua, filla de Sunyer, el nebot, l'esmentat Sunifred de Cerdanya, fill de Miró i Ava, el germà, Sunyer de Barcelona, aleshores l'únic fill viu de Guifré el Pelós, o a l'hereu de Sunyer. Aquesta podia ser la qüestió als anys 40, quan Ermengol d'Osona, repeteixo, va ser mort a la Cerdanya. Llavors el seu germà Borrell, el morí Ermengol, el seu germà Borrell el va succeir en la primogenitura. I un comte, sabem que un comte, de nom Sunifred, que podria ser precisament el de Cerdanya, el seu cosí de Cerdanya, actuant contra Crist el Senyor, diu un document, va sostreure les parròquies de la Vall de l'Hort a l'obediència de la Seu d'Urgell, on el bisbe devia ser un fidel del comte de Barcelona. Finalment, als anys 40, el comtat d'Urgell, va passar a Barcelona. Arribem així a mitjan segle X, quan entra en joc la segona generació de comtes independents, la dels nets de Guifré el Pelós. Causes de conflicte. En Borrell, comte de Barcelona, Girona, Osona i ara Urgell, i els seus cosins de Cerdanya, canvia l'escenari. Ara els comtes prenen, si no ho havien pres abans, prenen més plenament consciència de l'ancoratge territorial del poder i de les fronteres que posen límits, vulguis o no, a les seves ambicions. Són conscients que les divisions hereditàries afebleixen patrimonis i sobirania i per això limiten els casaments. Dels quatre germans, comtes de Cerdanya i Besalú, ja els coneixem, Sunifred, Guifré, Oliva i Miró, només el tercer, Oliva, es va casar i tenir descendència. És el que la historiografia el coneixerà com Oliva Cabreta, precisament. L'acumulació de patrimoni i de drets i béns fiscals era fonamental per mantenir el poder, d'aquí que procuressin no dispersar patrimoni. La comtessa Ava, que exercí la regència després del 927, a la mort del seu marit, va deixar el govern dels comtats de Cerdanya, Berga i Conflent al fill gran, Sunifred, a principis dels anys 30, sembla, més o menys. I uns anys després va deixar el govern dels comtats de Besalú i Vallespí al fill segon, Guifré. Oliva, el tercer, va col·laborar, semblaria, no?, amb els seus germans grans, mentre el petit, Miró, es titulava levita, una dignitat eclesiàstica, de la qual no en coneixem, per això, el nivell, però de baix nivell, indicant així la voluntat d'emprendre algun dia la carrera eclesiàstica, o d'emprendre, simplement, la carrera eclesiàstica. En aquella època, l'elecció dels bisbes, reservada a clergues i fidels de les diòcesis, se l'atribuïen als comtes, que tenien seus episcopals als seus comtats, o se l'atribuïen quan volien. Elegien o instaven l'elecció dels seus propis fills com a bisbe i dels fills dels seus amics. I després, l'arcabisbe de Narbona, aquest, a veure si algú m'ajuda. Ah, no, perdoneu, Això. I després l'arcabisbe de Narbona
superior jeràrquic dels bisbes catalans, els consagrava. Era un acte de força, aquest d'elegir o impulsar l'elecció, era un acte de força o d'autoritat que els comtes de Cerdanya i Besalú no es podien permetre, perquè cap de les seus catalanes estava dins dels seus comtats. El clergat d'aquests comtats estava dividit per l'obediència a bisbes de fora. A bisbes de fora, és un mapa que hem vist abans ja, eh? Els clergues del comtat de Besalú, ho podeu veure aquí, depenien del bisbe de Girona, els del Ripollès, del bisbe de Vic, els de Berga i Cerdanya, del bisbe d'Urgell, i els del Conflent i Vallespí, del bisbe d'Elna. Eren, doncs, els comtes veïns del Rosselló, Urgell i Barcelona, Girona, Osona, els que, si els convenia, elegien bisbes dels, elegien els bisbes dels clergues dels comtats de la casa de Cerdanya-Besalú. Era una limitació política, aquesta, que situava els comtes de Cerdanya-Besalú en una posició de feblesa respecte dels altres comtes catalans. Què fer, doncs, en aquestes circumstàncies? Els comtes de Cerdanya-Besalú es van acostumar llavors a negociar la compra de dignitats eclesiàstiques per als seus fills, els comtes veïns. Van retenir sota la seva propietat tantes esglésies i tributs eclesiàstics com van poder, delmes, per exemple. I en els seus comtats van fundar i exercir el patronatge de monestirs com els de Serrateix, Cuixà, Canigó, Arles, Camprodon, Besalú, Banyoles, etc. Amb aquest panorama de fons, anem ara a examinar els grans conflictes del segle X. L'any 957, un grup de magnats es va revoltar i va donar mort al comte Guifré de Besalú. No sabem per què ho va fer, però hi ha un fet, com a mínim un fet, que pot ajudar potser a entendre-ho. Al comtat de Besalú hi havia famílies molt poderoses que havien rebut directament dels reis francs, terres i drets fiscals, que eren béns sostrets a la dotació comtal, béns que ara en aquest moment, ja a mitjans del segle X, els comtes consideraven o devien considerar patrimoni propi. A més, en alguns casos, aquests vassalls reials havien rebut privilegis dels reis, privilegis d'immunitat, és a dir, uns privilegis que els sostreien a la potestat comtal. L'existència d'aquest grup social, doncs, havia de ser per força incòmoda i fins perillosa pels comtes que s'estaven fent independents, o que eren independents, naixien a la independència, i volien imposar, per consegüent, la seva autoritat en els comtats. Aquesta em sembla que va ser la base social i política del conflicte. Coneixem a més el nom del cap dels rebels, un Adalbert, que un cop fracassada la revolta, mentre fugia del comtat de Besalú, va testar, i això deu ser significatiu, en favor de la seu de Girona, el que permet sospitar que alguna mena de relació devia tenir amb aquesta institució i potser, qui sap, si a través seu amb el comte Borrell. Això és una suposició només, però és significatiu que els monjos de Ripoll, mentors intel·lectuals, diríem, amb llenguatge molt, potser massa modern, mentors intel·lectuals dels comtes de Barcelona, a la primera història dels comtes catalans, la Gesta Comitum, escrita al segle XII, molt tard, doncs, parlin de tots els comtes d'aquesta generació menys de Guifré, el comte assassinat. Sembla talment com si haguessin volgut esborrar la seva memòria.
I cal preguntar-se si era possible que aquesta revolta del 957, que acabés amb la mort del propi comte, pogués tirar endavant sense que els revoltats comptessin, com a mínim amb l'esperança, d'una actitud neutral, si no d'ajut, del comte veí més poderós, el de Barcelona, Girona, Osona, i qui sap si del propi bisbe de Girona. Potser no era possible tirar endavant una revolta sense suport extern. Assassinat Guifré de Besalú, el germà gran, Sunifred, va governar el conjunt de tots els comtats familiars fins a la seva mort el 966. Llavors, Oliba, l'altre fill gran, el fill gran que, diguem-ne, dels dos que quedaven el fill gran, Oliba, convertit en cap del llinatge, i això és molt important, el germà petit li diu el meu senyor, convertit en cap del llinatge, es va fer càrrec dels comtats de Cerdanya, Berga i Conflent, mentre deixava el germà petit, el levita Miró, conegut després com Miró Bonfill, a levita Miró li deixava els comtats de Besalú i Vallespí perquè els governés, de per vida, diria. Va ser així com Miró va passar a titular-se comte i levita, és a dir, un títol, diguem-ne, civil i un eclesiàstic, comte i levita. Persistia, doncs, en l'ànim de Miró, en les aspiracions seves i familiars, el desig de la carrera eclesiàstica o l'objectiu de la carrera eclesiàstica, aspiracions materialitzades pocs anys després, quan el trobem que es titula comte i bisbe. Com i quan es va produir el canvi? Mirem un moment enrere. Essent levita i comte, i havent heretat del seu germà Sunifred, comte de Besalú, levita i comte de Besalú, i havent heretat del seu germà Sunifred els béns confiscats als rebels del 957, Miró va buscar la reconciliació amb la seu de Girona. Com la va buscar? Doncs l'any 968 li va donar a la seu de Girona la vila de Parets d'Empordà, que havia pertangut al gran rebel Adalbert. El fet té la seva explicació. Quan la revolta va fracassar, Adalbert, ho dèiem, va fugir i va morir deixant en testament la vila a la seu, amb la condició que l'usufructués de per vida el seu germà Sunifred, sacerdot i també un dels rebels. Tres clergues, marmesors, executors testamentaris, doncs, de Dalbert, van voler llavors executar el testament, és a dir, fer la donació legal, diríem, a la seu, però condicionada a que el rebel Sunifred seguís posseint la vila de Parets d'Empordà. Però no van poder executar la voluntat testamentària de Dalbert perquè, un cop vençuda la revolta, un tribunal de jutges del comtat de Besalú va decretar, reunit per Sunifred, el germà gran, supervivent, va decretar, estem al 957, va decretar la confiscació de béns i drets dels rebels. Aquí teniu un mapa que mostra la ubicació d'alguns d'aquests béns. Només tenim unes notícies documentals una mica aïllades. No podem fer una reconstrucció completa, però aquí tenim almenys els, on estaven situats els béns dels rebels coneguts i documentats. Per tant, Sunifred, que pacifica Besalú, expulsa els rebels, convoca un judici i els jutges del comtat decreten la confiscació de béns dels rebels. Sunifred incorpora aquests béns al patrimoni comtal, governa Besalú fins a la seva mort el 966 i al morir deixa els comtats i el patrimoni als seus familiars i, com que Miró es convertirà per voluntat d'Oliva, de l'altre germà, en comte de Besalú, passen a Miró els béns que havien estat confiscats. Doncs bé, no és casualitat que llavors, el 968, en desfer-se de la vila de Parets, donant-la a la seu de Girona, Miró identifiqui Adalbert
com el rebel principal en el document de donació ho diu. I explica amb cert deteniment, el poc que sabem, la revolta. Calia justificar així la retenció a mans de la família comtal de la vila llavors donada a la seu. Tampoc és casualitat que al cap de 10 anys, de 10 anys de la revolta, diríem, i de la confiscació, Miró executi la darrera voluntat de D'Albert, el gran enemic. Diríem que per força era important per Miró buscar l'entesa amb la cúria de Girona. I és que la crisi comença a Girona. En els anys 947, 955 i 962, el levita Miró acompanya el bisbe de Girona, Arnulf, en solemnitats religioses del comtat de Besalú, consagracions d'esglésies com la del castell de Finestres, elecció de l'abat Dodó de Camprodon, coses d'aquestes. Però no es mou del seu comtat, porta un títol religiós, però actua com a comte a l'interior del seu comtat i dona la sensació que acompanya el bisbe només en cerimònies a l'interior del comtat. Uns anys després, el 17 d'abril del 970, moria Arnulf, 17 d'abril del 970. I Miró, el comte levita, s'imposava en la successió. D'una manera o d'una altra, s'imposava en la successió. Era la primera vegada que una persona, en els comtats catalans, tenia a les mans el màxim poder civil i el màxim poder eclesiàstic a l'interior dels comtats catalans. Era lògic que Miró ho ambicionés, perquè la seva família no tenia sota el seu control cap seu episcopal i li havia assignat de jove un destí eclesiàstic, que sent fills de comtes, quin millor destí que el de ser bisbe, esclar. Però la suma dels dos poders no només li reforçava el seu poder personal, sinó també el poder del seu llinatge. I el cosí Borrell de Barcelona ho devia considerar una amenaça pels seus plans d'hegemonia. De fet, l'any 979, per tant, anys després, 979, com tot ja havia passat i com havia retornat, diríem, la pau, el 979, Miró es refereix en un document a una expedició militar que temps abans, potser anys abans, Borrell havia fet amb tot l'exèrcit en contra seu a la frontera entre Giró i Besalú, prop de Banyoles. No ho data, per desgràcia nostra, només diu que va passar molta por i que es va salvar perquè Sant Esteve va atendre els seus precs. L'expedició, al meu entendre, devia ser la resposta de Borrell a la maniobra de Miró per imposar-se a Girona contra la seva voluntat. És quasi una evidència, això que acabo de dir, que força a repensar el viatge a Roma que el desembre de l'any 970 van fer el comte Borrell i el bisbe Ató de Vic. Aquest viatge, desembre del 970, de Borrell i Ató, s'ha interpretat en clau independentista. Borrell, diu la historiografia, no volia que les seus catalanes depenguessin d'Imeric, l'arcabisbe de Narbona, un franc lligat, se suposa, crec que erròniament, a la cort carolíngia. No ens consta que hi anés mai l'Imeric, però bé, a la cort carolíngia, sinó d'un prelat català. I per això va anar a Roma a demanar al papa que fes Ató, bisbe de Vic, arcabisbe del, hereu, diríem, de la vella, del vell arcabisbat de Tarragona, ara seria ubicat a Vic, Ató, arcabisbe dels bisbes catalans. I el papa va expedir a tal efecte les butlles necessàries. Però em sembla que es podria explicar tot això de manera més senzilla. Borrell buscava incrementar el seu poder i ho aconseguiria, creia, fent arcabisbe Ató
un prelat de la seva obediència, dels seus dominis, perquè ell era comte de Barcelona, Girona, Osona i Urgell. Per tant, un prelat de la seva obediència, l'autoritat del qual, d'aquest prelat, de Vic estant, s'estendria sobre totes les seus catalanes, les que estaven dins dels comtats de Borrell i dels que n'estaven fora. Més que anar contra l'arcabisbe Arnulf, que hi anava, esclar, la maniobra anava contra qui amenaçava dins de Catalunya el seu projecte d'hegemonia. I aquesta amenaça en aquells moments era el comte-bisbe Miró, em sembla. Ens basem per afirmar-ho en tres documents. I una butlla. Dels documents n'hi ha dos perduts, que fins l'any 1835 van estar a Ripoll, a l'arxiu del monestir de Ripoll. I un tercer document conservat en original a l'arxiu del monestir de Montserrat. Al segle XIX, Olzinelles i Villanueva, dos clergues erudits, historiadors, van fer un resum dels dos documents perduts que portaven aquests documents, segons aquests erudits, la data de, amb la datació medieval de l'època, la data de 12 de les calendes de maig de l'any 16 del regnat de Lotari. Lotari era un rei carolingi, un rei franc carolingi. I que mostraven aquests documents a Miró, portant el títol de comte i bisbe, actuant a Ripoll, comprant unes terres i donant-les al monestir. Document de compra i document de donació. L'altre document, el conservat, datat de les calendes, aquest no l'he reproduït, el que ara parlo, el conservat datat de les calendes de gener de l'any 17 del regnat de Lotari, és un judici presidit per Miró en el seu comtat de Besalú, judici en el que Miró porta la mateixa titulatura de comte i bisbe. Olzinelles i Villanueva, que coneixien la cronologia dels reis francs, van veure que la data dels dos primers documents, traduïda al còmput actual, era el 20 d'abril del 970, just tres dies després de la mort del bisbe Arnulf, i ho van considerar impossible, una successió massa precipitada. Van interpretar, doncs, que l'escrivà s'havia equivocat i que s'havia de corregir la datació. Els documents serien del 20 d'abril del 971. Nosaltres pensem que no, que la data del 20 d'abril del 970 és la correcta, i per tant que Miró es va imposar, o es va reivindicar, si voleu, com a bisbe de Girona immediatament després de la mort d'Arnulf, sense esperar l'acord de Borrell ni esperar l'elecció pel clergat i l'aclamació pel poble. I, clar, ho va haver de fer amb l'ajut d'algú, amb l'ajut d'Aimeric, l'arcabisbe de Narbona, que ja devia tenir coneixement, llavors, any 70, del propòsit de Borrell de crear un arcabisbat propi. I, per tant, Aimeric buscava un aliat per frenar-lo, que hauria de ser el comte de Besalú i bisbe de Girona, Miró. Aimeric, doncs, hauria ordenat Miró sacerdot i bisbe precipitadament. I aquí l'adverbi és molt important. Precipitadament. Ja ho veureu per què. Segurament abans de la mort d'Arnulf. La qual cosa no és estrany. En la successió al bisbat d'Urgell hi ha casos, algun cas perfectament documentat de la consagració d'un bisbe abans de la mort del bisbe existent. El tercer document planteja un problema semblant. S'hauria de datar, el document conservat, s'hauria de datar de l'1 de gener del 971. I això creia Villanueva, perquè no era possible. El tercer document planteja un problema semblant. S'hauria de datar de l'1 de gener del 971. I això creia Villanueva, no era possible, gener del 71, perquè precisament llavors
el gener del 71, a Roma, el papa nomenava a Ató arcabisbe i també el nomenava governador provisional de la seu de Girona. Com el podia nomenar governador si ja hi havia un bisbe? Per tant, conclusió de Villanueva, el document està mal datat. Miró no va presidir aquest judici l'any 971, sinó havia de ser el 90, el 72, és un error de l'escrivà. Nosaltres creiem que no, que la data és perfectament correcta i que aquest document reforça la validesa dels anteriors i demostra que Miró es considerava bisbe de Girona al mateix temps que Borrell i Ató a Roma maniobraven, per no dir conspiraven, per prendre-li aquesta dignitat. Qui va assassinar l'arcabisbe? Borrell i Ató van dir al papa, aleshores Joan XIII, que la seu de Girona era ocupada per una persona indigna. El qualificatiu és un neòfit. I el papa, que ho va escoltar i va fer que s'ho creia, va autoritzar Ató a expulsar el neòfit i resoldre la situació. Del que va passar a Roma n'estem informats per cinc butlles expedides el gener del 971. Tres, que són aquestes, conservades en versió original en papir i dues en còpies antigues, totes aquestes butlles, a la catedral de Vic. Conservades a la catedral de Vic. Borrell i Ató van tornar de Roma amb aquestes butlles que els autoritzaven a posar en pràctica el seu projecte de creació d'un arcabisbat català presidit per Ató de Vic. I per fer-lo realitat haurien de mostrar aquestes butlles a qui calgués. La destinada... Ja hi tornem. La destinada a Ató, constituint-lo arcabisbe, s'ha conservat en original a Vic i és lògic que sigui així, atès que Vic era la seva seu i la seu a partir de la qual hauria d'exercir la nova dignitat. La destinada als arcabisbes i bisbes de les Gàlies voldria dir sobretot de la part ultrapirenenca de l'arxidiòcesi de Narbona, també està en original a Vic. I això segurament perquè la seva funció era mostrar-la en el decurs de les negociacions que s'haurien d'establir, sobretot negociacions amb l'arcabisbe Imeric, i mostrar-li, doncs, eh? I també està en original a Vic una tercera butlla en la qual, a causa del deteriorament del papir, no sabem, és la tercera de les que teniu aquí, no sabem qui era el destinatari. Si era el comte Borrell de Barcelona, Girona, Osona i Urgell, o, que podia ser, perquè era l'home que havia de fer costat políticament a Ató, o era el comte Oliva de Cerdanya, que podria ser perfectament, perquè era el valedor, naturalment, de Miró, el seu germà. És precisament aquesta butlla, juntament amb els tres documents presentats, els que he comentat fa un moment, però insisteixo, justament aquesta butlla, la que demostra quina és la causa del conflicte que va culminar amb l'assassinat d'Ató. En la primera part de la butlla, no en farem la traducció, però la glosarem, eh? El papa diu haver estat informat i se'n queixa de que les terres del destinatari, les terres d'Ató, les terres de Borrell, les terres de la Catalunya comtal en general, persones laiques es converteixen de cop, precipitadament, aquesta és la qüestió clau, es converteixen de cop en sacerdots. Ho considera un vici que té l'obligació d'erradicar, de foragitar. I per què? Perquè vol actuar d'acord amb els consells dels apòstols i dels sants pares, particularment de Gregori el Gran, el papa més important de l'alta edat mitjana. Això és la primera part de la butlla que heu vist el text reproduït aquí. Identificat l'abús,
el fet de que ocupa una dignitat eclesiàstica algú que no ho mereix perquè ha escalat precipitadament. La segona part de la butlla, molt més extensa, n'he subratllat alguns trossos, però és tota ella que s'hauria de subratllar. Identificant l'abús, la segona part de la butlla consisteix en la reproducció molt completa d'una carta contra els simoníacs. Els simoníacs són els compradors de càrrecs eclesiàstics, i contra els neòfits, que són els que no tenen els mèrits necessaris per ocupar aquests càrrecs. Aquesta és la qüestió clau, neòfit, el que ocupa indegudament un càrrec. Gregori el Gran condemna l'ordenació de neòfits, una pràctica detestable, diu, i concreta. Hi ha persones ambicioses que, mort el bisbe, es fan tonsurar, és a dir, es fan clergues, i es converteixen de repent de laics en sacerdots i, sense vergonya, s'apoderen d'una direcció religiosa, és a dir, d'un bisbat. Es fan mestres, conclou, abans de ser deixebles. Siguin quins siguin els mèrits, precisa, s'ha de passar pels diferents ordres eclesiàstics, diuen els teòlegs i liturgistes, s'han de respectar els intersticis, diuen. Per tant, siguin quins siguin els mèrits, s'ha de passar pels diferents ordres eclesiàstics. I a la pregunta de què necessita la persona per exercir càrrecs eclesiàstics degudament, Gregori el Gran respon amb consells sobre el model a seguir, l'ensenyament a rebre i les virtuts que s'han de tenir. Només llavors, havent seguit aquest model, havent rebut aquests consells, havent desplegat aquestes virtuts, només llavors, amb la perfecció assolida, diu, la llum de la fe serà com la flama que brilla al canelobre. Lluny d'extingir-se amb els vents contraris, s'incrementarà, diu. Perquè, com diuen les escriptures, parlant dels diaques, abans de conferir-los l'ordre, la seva vida ha de ser examinada. I si són trobats irreprensibles, llavors podran exercir el ministeri. Gregori aclareix que amb més motiu ha de ser provat, examinat, oi?, qui és acceptat com a intercessor del poble davant Déu, és a dir, el bisbe, no?, intercessor del poble davant Déu. No fos cas que els mals sacerdots causessin la ruïna del poble. La conclusió de Joan XIII, que per això ha reproduït el text de Gregori el Gran, doncs la conclusió de Joan XIII, d'acord amb aquest text de Gregori el Gran, és òbvia. S'ha de vetar al neòfit l'accés als ordres sagrats. S'arriba així a la tercera part de la butlla. Després d'assenyalar la diferència entre el vell concepte de neòfit, que era un concepte, diguem-ne, dels inicis del cristianisme, el neòfit era llavors el recent batejat, però ara ja no, després de l'escrit de Gregori el Gran al segle VI. El problema és que fins no fa gaire els historiadors deien no, el neòfit d'aquesta carta, bé, és que qui pot ser? Havia de ser un nen, un que no havia estat batejant, no, això no pot ser. No, doncs la cosa és molt més clara si es llegeix bé la butlla. S'arriba així a la tercera part de la butlla, dic, després d'assenyalar la diferència entre el vell concepte de neòfit, que era el de recent batejat, i el nou de l'alta edat mitjana, que és el que en precipitació és fet clergue i per ambició ascendeix en les dignitats sense respectar la gradació dels ordres, el papa passa a dictar les mesures polítiques del cas. Hem sabut, diu, i aquí quasi és literal el que llegeixo, hem sabut, diu, que sense l'elecció del poble ha estat consagrat bisbe de l'Església de Girona un neòfit, i com que per cap raó es pot permetre que figuri entre els bisbes qui no ha estat elegit pels clergues ni aclamat pel poble, manem a tots els efectes que Ató, persona venerable, arcabisbe i germà nostre, sigui provisor i governador de l'Església de Girona, de manera que regeixi justament i canònicament la plebs i el poble que li han estat encomanats,
i pels que haurà de retre comptes a Déu el dia del judici final, és clar. La butlla no diu qui és el neòfit, i ho voldríem saber, és clar. No diu qui és el neòfit, però la descripció encaixa amb el nostre comte bisbe, perquè participa plenament, crec, de la característica del neòfit de Gregori el Gran. Fixem-nos-hi. La butlla insisteix en que el neòfit és la persona que ascendeix de forma precipitada. Hi ha el concepte, precisament, de precipitació, de repent, sense respectar la gradació dels ordres i sense haver estat elegida pel clergat i el poble. És el cas de Miró, sembla evident. Entre els anys 941 i 969-970, és a dir, fins al dia abans, diguem-ho clar, fins al dia abans, és un levita. És a dir, un clergue de grau inferior, que no sabem en l'època ben bé què és un levita, però devia ser una cosa semblant a un diaca o potser inferior a un diaca. Tenia Miró estudis eclesiàstics, sembla clar, pels escrits posteriors, però que tingués estudis eclesiàstics i fos levita no el feia idoni des del punt de vista de les normes canòniques per ser bisbe. Abans havia d'haver estat ordenat sacerdot i s'hauria d'haver guanyat en el presbiterat la confiança del poble i dels seus germans en els ordes per després ser elegit bisbe. I no va ser així, sinó que sent levita i comte va ser ordenat sacerdot, diguem que precipitadament, i seguidament, sense elecció, consagrat bisbe, diguem que gairebé segurament amb la mateixa cerimònia. Des d'aquest punt de vista era un neòfit qualificatiu, tot sigui dit, que temps abans es podia haver atribuït també a grans pares de l'Església, Agustí i Ambròs, per exemple. I també, de fet, era molt de suposar que les eleccions episcopals es fessin sempre de la forma canònica establerta. Ja he dit que els comtes, quan volien, decidien ells qui havia de ser el bisbe. En el cas de Miró, és clar, no? Però això no comptava en aquest cas. El que comptava per a Borrell i a To era dotar-se d'un instrument, una butlla, el màxim instrument, el màxim títol jurídic que pot atorgar l'Església, una butlla per actuar amb força i autoritat a Girona i expulsar-ne, si calia, Miró. És possible que Borrell fos peticionari i destinatari d'aquesta butlla de la que se n'ha perdut l'encapçalament, però sembla més possible que la butlla s'adrecés a Oliva, perquè com a cap de la casa de Cerdanya-Besalú era l'home fort que podia rivalitzar amb Borrell per l'hegemonia en el conjunt dels comtats catalans i era el principal valedor del seu germà Miró i, per tant, l'autoritat que amb més força podia oposar-se a la seva expulsió d'aquesta seu. Les altres dues butlles, conservades en còpia, no ens interessen tant, són una adreçada al comte d'Empúries-Rosselló, al seu fill el bisbe d'Elna i a l'ardiaca i els canonges de Girona, i una altra adreçada als bisbes de les seus d'Urgell, Barcelona i Elna. En elles el papa simplement comunica, els comunica, el nomenament de To i els insta a obeir-lo. El resultat final de tot plegat és conegut. Quan a To intentava, des de Vic, i podem imaginar en un mar de conflictes, negociacions i anades i vingudes i tensions, etc., quan a To intentava des de Vic convertida en seu metropolitana, exercir els seus poders, va ser assassinat. Aquest fragment del necrologi de Vic, curiosament, uneix en una mateixa fragment l'assassinat d'Ermengol anys abans a Baltarga i l'assassinat de l'arcabisbe To, bé, no sabem a on, curiosament, el mateix dia i el mateix mes, un 21 d'agost, però, esclar, d'anys molt diferents. Bé, doncs diguem, Miró, a To és assassinat el 21 d'agost del 971. Qui ho va fer? Qui el va assassinar? El pare Flores responia, no lo he descubierto. I Abadal deia, tampoc nosaltres, ni creiem que mai ho descobreixi ningú. I quelcom semblant, diu Ramon Ordeig. Tenen raó, sens dubte, tenen raó.
només podem fer conjectures. La sospita tradicionalment s'ha estès sobre l'arcabisbe de Narbona, considerat el gran perjudicat. Només l'amic Ramon Martí discrepa i culpa directament el comte bisbe. La nostra opinió no és molt diferent de la de Ramon Martí. Defensem la idea que l'assassinat de Tó forma part del conflicte per l'hegemonia entre els descendents de Guifré el Pelós, la casa de Cerdanya de Besalú i la de Barcelona, Girona, Osona, Urgell, que lideraven Oliva i Borrell. En aquest conflicte, la dignitat episcopal de Girona i la conversió de Vic en seu metropolitana eren fonamentals, però en sentit diferent o oposat. I per això Oliva i el seu germà Miró havien de bloquejar els plans de Borrell a Vic i Borrell havia de bloquejar els plans de Miró a Girona. Per fer-ho, Oliva i Miró comptaven amb l'aliança de l'arcabisbe Aimeric, que perdria, si Borrell se'n sortia, la jurisdicció sobre les diòcesis catalanes. I potser també comptaven amb el comte d'Empúries Rosselló i el seu fill, el bisbe d'Elna, contrari, suposem, al projecte hegemònic de Borrell. Es pot pensar, doncs, en una conspiració. Ató és víctima d'una conspiració, en la que ell també ha participat, per això des de l'altra banda. En tot cas, qui sap si la sortida d'Oliva, la retirada d'Oliva al monestir de Monte Cassino l'any, molt després, l'any 988, on moriria 2 anys després, no era en diferit, molts anys després, quan s'acosta el moment de la mort, és clar, un acte de penediment i d'assumpció de responsabilitats. De la marxa d'Oliva en tenim un breu relat en la vida de Sant Romual. Diu aquesta notícia que mentre Romual feia vida eremítica a prop de Cuixà, el comte Oliva el visitava i com en confessió li explicava el neguit que sentia pel pes dels seus pecats. Tants i tan greus eren que Romual li va acabar dient que per salvar-se havia de renunciar al poder i ingressar en un monestir que acabaria sent Monte Cassino. Imaginem Oliva rumiant-s'ho i finalment decidint. I per concloure, us he promès que no duraria gaire més de 3/4 d'hora i mirarem de complir-ho. Per concloure, tenir un bisbat propi és l'obsessió de la casa de Cerdanya-Besalú aquests anys. Mirem un moment, si voleu, els dominis de la casa de Cerdanya-Besalú i observeu clarament que els bisbats estan fora dels comtats que estan en groc. El bisbat de la Seu d'Urgell, del que depenen les parròquies de la Cerdanya i el Conflent, perdó, la Cerdanya i Berga. El bisbat d'Elna, que aquí no està, però que estaria a prop del punt rodó de Castellrosselló, on el bisbe d'Elna té autoritat sobre les parròquies dels comtats del Conflent i el Vallespí. I les terres de Ripoll, condomini de la casa de Cerdanya, on les parròquies depenen del bisbe de Vic, i el comtat de Besalú, on les parròquies depenen del bisbe de Girona. Per tant, tenir un bisbat propi sembla ser l'obsessió de la casa de Cerdanya-Besalú aquests anys. I ho prova, això ho prova precisament, que poc després de l'assassinat de Tó, el bisbe d'Elna, el que està a tocar de Castellrosselló, el bisbe d'Elna va haver d'aturar amb l'excomunió una temptativa de separar de la seva obediència precisament les parròquies del Conflent i el Vallespí. És significatiu això. D'aquesta excomunió llançada contra nobles i clergues que van participar en aquest intent de prendre-li aquestes parròquies, en van ser exclosos. I ho havien de ser perquè eren la màxima autoritat. El comte Oliva de Cerdanya i el comte de Besalú i bisbe de Girona Miró. Com podia el bisbe d'Elna excomunicar el propi comte i el seu germà bisbe? Però l'exclusió és quasi bé una confirmació. Enteneu? És quasi bé una confirmació.
Uns anys després, d'això que us acabo de dir, va ser el bisbe d'Urgell el que va haver de córrer a combatre amb l'excomunió l'intent de prendre-li les esglésies de Cerdanya i Berga, precisament Casa de Cerdanya. En aquest cas, el bisbe sí que atribueix la responsabilitat a la comtessa Ermengarda, vídua d'Oliva, i els seus fills. Només que diu que han estat mal aconsellats. Fracassades aquestes temptatives de crear, sembla, un bisbat a les terres... Un bisbat a les terres del Vallespí, el Conflent, la Cerdanya i el Berguedà, que eren de l'obediència religiosa dels bisbes d'Elna i Urgell, restava la terra de Besalú, que era part del bisbat de Girona. Aquí, seria més tard, ja fora del nostre període d'estudi aquí, va ser més tard, l'any 1017, que el comte Bernat Tallaferro, el fill gran d'Oliva, el que va morir a Monte Cassino el 990, el comte Bernat Tallaferro, el fill gran d'Oliva, va intentar crear un bisbat i va obtenir del papa a Roma el 1017 l'autorització, la conversió del seu fill en bisbe de Besalú. Però va durar poc temps, això. I això és un altre tema que ara no ens interessa. Però serveix per reforçar que l'obsessió és aquesta. De moment mort a to, i ja acceptat, si més no per força, com a bisbe de Girona, Miró, Miró va esmerçar esforços a preparar el terreny perquè almenys la capital del seu comtat pogués ser algun dia la seu d'un bisbat. I com ho va fer? En què va esmerçar aquests esforços? Convertint Besalú en un gran centre religiós, i va fundar el monestir de Sant Pere de Besalú, i va portar en aquest monestir les relíquies de Sant Prim, va fundar la canònica de Sant Miquel i Sant Genís de Besalú, va fer ampliar i consagrar l'església de Santa Maria de Besalú, en fi, va doncs convertir Besalú en un centre religiós important per la vida monacal i pel pelegrinatge. I acabo. El comte bisbe, Miró, sigui quina sigui la seva responsabilitat en l'assassinat de To, no era un personatge qualsevol. Tenia una concepció clara i forta del poder, i per això el seu cosí no el volia a Girona. Miró és el primer a expressar per escrit que la sobirania, ell és comte de Besalú, per escrit que la sobirania no li ve dels reis francs carolingis, sinó directament de Déu, una sobirania que ja considera territorialitzada, d'un territori concret. I per això, abans que cap altre comte, s'identifica pel territori que governa. Es fa dir comte de Besalú i comte de la terra de Besalú per la gràcia de Déu. Per la gràcia de Déu. Conscient que els reis carolingis són el passat, conscient que els reis carolingis són el passat, data els documents com es feia aleshores, esclar, pel regnat d'aquests reis, però en subratlla l'estrangeria. Per exemple, en un dels seus documents, regnant, diu, el rei Lotari entre els francs i entre nosaltres imperant Jesucrist. Nosaltres, diu, nosaltres imperant Jesucrist. Que és una manera de dir que els comtats regnen ell i els seus germans i els seus cosins per la gràcia de Jesucrist. En frases com aquesta, escrites fa mil anys, Miró sembla expressar també la idea d'un govern familiar compartit, una mena de pau familiar després dels passats conflictes. Semblaria com si amb això anticipés el seu nebot l'abat Oliva, perquè escrivint coses com aquestes, no moltes perquè no tenim gaires documents d'aquella època, escrivint coses com aquestes, el comte bisbe diríem que ensenyava els seus familiars a pensar-se i afirmar-se com a sobirans i fent-ho projectar el futur. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies per aquesta magnífica lliçó que jo recomanaria de llegir en calma i tranquil·litat, teniu tots el llibret, perquè les pistes que ha anat seguint
realment són de trila, eh? Vull dir, per aquí, per allà, i anar lligant aquests pocs detalls, diguem-ne, que la documentació ens ofereix. Bueno, ha estat simplement doncs, el doctor Salrach en plenitud, no? I doncs estem molt, molt agraïts per aquest regal que ens has fet, Maria. Gràcies a tots, gràcies a tots.